Malgrat les difamacions, la censura, les sancions de 10.000 euros i els cordons sanitaris, ja som aquí. No es deixin enganyar per les aparences, només som dos diputats, certament, però representem vora 120.000 catalans. 120.000 catalans que han dit prou, prou a tots aquests anys de promeses incomplertes, de polítiques autonomistes i proimmigracionistes que ens han desdibuixat i trinxat el país. Aliança Catalana no es va presentar a aquestes eleccions per obtenir càrrecs, ni per investir espanyolistes ni processistes. Allò que anhelàvem per damunt de tot era aquest micròfon. L'altaveu que ens permetés dir-los fit a fit que l'era de la correcció política i del pensament únic s'ha acabat. Que no permetrem que continuïn tercermundizant Catalunya, que no permetrem que continuïn regalant els nostres recursos i serveis públics a qui no ha vingut a contribuir positivament a la societat, sinó a delinquir, a viure de renda, a qüestionar els nostres valors occidentals i a disputar-nos el domini cultural, demogràfic i polític de la nostra terra. Vostès parlen molt de drets humans. Nosaltres hem vingut aquí a defensar aferrissadament els drets humans. Defensarem que la senyora Maria pugui anar a treure sol els diners del caixer sense que ens la fumin per terra amb una estrebada. Que la Laura pugui sortir de nit sense un esprai antiviolació a la butxaca. Que la Fàtima no l'obliguin a entrar a l'aula de segon de primària amb un parrac misògen i fonamentalista al cim del cap. Som aquí per preservar el grau de civilització assolit. I si això és feixisme o és extrema dreta, agafin el diccionari i arrenquin el full, perquè la descripció que hi ha allà no coincideix en absolut amb l'estrany concepte que vostès tenen de feixisme i d'extrema dreta. Aliança Catalana no investirà de franc a ningú. El nostre modest suport té preu, un preu alt, la restitució de l'Estat català i el control estricte de les seves fronteres. Si algú vol el nostre vot, els nostres dos vots, que comenci a redactar una Constitució catalana i una llei d'estrangeria potent. Visca Ripoll i visca Catalunya! Li vull advertir que, de conformitat amb la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans, la llibertat d'expressió no empara el discurs d'odi o que inciti a la discriminació o la violència. I, per tant, aquesta presidència serà absolutament escrupolosa a l'hora d'advertir-li tantes vegades com faci falta i a l'hora, si escau, de prendre decisions al respecte.